Bé, bona tarda a tothom. La secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques del Centre Lectura està feliç avui de poder oferir la tribuna de l'entitat a l'Albert Botram, perquè això és indicatiu de que aquesta entitat doncs, fa una de les funcions que volien els seus socis fundadors, que és una entitat que permet el debat, el coneixement, el plantejament d'idees i d'opinions i de projectes de futur. Jo només vull donar la benvinguda a l'Albert Botram, que en aquest moment ocupa, és un diputat del Parlament de Catalunya per la CUP i, a més d'ocupar un càrrec de diputat, és historiador. Perquè, a més d'ostentar càrrecs, la gent som. I estic content que també compartim aquesta professió, d'alguna manera. Llavors, jo només volia expressar aquesta satisfacció de la nostra entitat. És una activitat que l'hem feta també gràcies a un consorci que comparteix amb vosaltres idees, que és el Xavier Ferrer, un intel·lectual d'aquesta casa. I després també voldria dir que és el primer acte d'aquest curs i per tant doncs, hem sigut un acte una mica valent perquè estem al mig del tema de l'11 de setembre, és complicat, se fan molts actes, etc. I doncs, encara el dia llarga i és una mica doncs, aventurat, però bé, som gent suficient i si no som la minoria selecta i res més, només donar la paraula el David Puig, perquè ell doncs, ens presenti el conferenciant i després moderi la intervenció. Jo, si em permets, m'agrada escoltar-ho entre els socis i entre el públic que assisteix i seuré a la sala. Bueno, encantat, Albert. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, jo sóc el David Puig, sóc militant de l'Assemblea Territorial de Poble Lliure al Camp. La nostra organització és una organització molt jove, va néixer a finals de l'any 2014, però no neix del no-res, sinó que assumeix el relleu de dècades de lluita de l'independentisme combatiu. En base a aquesta lluita històrica, plantegem els objectius que s'ha dit històricament la independència i el socialisme, donant-li una concreció més clara, que creiem que pot ser com la República Socialista i Confederal dels Països Catalans. Per avançar cap a aquests objectius despleguem dues grans línies estratègiques, com són la línia d'unitat popular i la línia de ruptura democràtica per la independència, amb les quals ja hem estat fent contactes aquí a les nostres comarques amb algunes organitzacions que creiem que s'emmarquen dins d'aquest espai. Bé, jo no vull allargar més, li cedeixo la paraula a l'Albert Botran, que és militant de la nostra organització i també és diputat de la CUP. Molt bé, doncs, merci per ser aquí. Gràcies a les dues presentacions. La que m'ha presentat com a diputat i alhora com a historiador, doncs, també crec que ho ha encertat molt i perquè em serveix per començar la intervenció, perquè jo li volia donar aquesta perspectiva històrica, que crec que també doncs, és el que té valor en una organització política com Poble Lliure, que com bé ha explicat el David, és jove, però no existiria sense tot el bagatge anterior i crec que bé, doncs he enfocat una mica la intervenció que volia fer avui en base a aquest recorregut històric perquè a les portes d'un 11 de setembre que novament es preveu massiu i a les portes d'un any 2017 on de ben segur entrarem en aquesta fase resolutiva del procés independentista, d'aquest doncs, desafiament que el poble català finalment té forces per fer davant d'un estat autoritari, és bo recordar doncs, com va començar tot això i d'on venim, sobretot doncs, per conèixer ben bé l'estat de forces actual i el valor que té això. Jo crec que Poble Lliure i el que havia sigut fins llavors l'MAET es podria resumir com una tradició política o diguem, un corrent que al llarg dels últims 40 o fins i tot més, doncs pràcticament 50 anys, ha tingut bones propostes polítiques, vaja, no deixa de caure, ha tingut bones propostes polítiques, sovint avançades en el seu temps,
però no sempre ha tingut la força necessària per realitzar-les, no? I al final, doncs, això és la política des dels seus principis fins a dia d'avui, no? En política no necessites només tenir bones idees o tenir la raó o ser el més ràpid, sinó que el que necessites és agrupar la força necessària, és a dir, tenir prou força social perquè aquestes idees acabin, diguem-ne, esdevenint hegemòniques i, doncs, o sectors de la societat en un primer moment o al final, doncs, el conjunt de la societat s'organitzi al voltant, doncs, d'aquests plantejaments polítics, no? Això és la política, i la història de l'independentisme d'esquerres o fins i tot de l'independentisme en un sentit més ampli és la història d'això, d'unes idees que comença defensant molt poca gent i que fins que no han tingut la força suficient no han pogut plantejar, doncs, el desafiament que tenim ara mateix entre mans. Si dic que té, que històricament aquesta tradició política ha tingut, doncs, bones idees, bones propostes, en part és pel bagatge històric acumulat, no? Perquè en aquesta tradició política, en això que havia sigut l'EMT, que després esdevé Poble Lliure, s'ajunten diferents generacions de militància i l'acumulació d'experiències, doncs, és un valor en les lluites polítiques, no? Precisament, doncs, un dels, diguem-ne, un dels inconvenients forts, un dels impediments que va tenir l'esquerra en aquest país va ser el tall del 39, amb tot el trauma que això va suposar, i aquest trencament parcial es va poder aconseguir gràcies a l'exili i gràcies a les xarxes de la clandestinitat, però el trencament amb una acumulació d'experiències, amb un bagatge militant que hi havia hagut, no? Llavors, això és un repte que totes les tradicions polítiques, que tots els moviments polítics tenen com a deure, el deure de la transmissió d'aquestes experiències polítiques, d'aquesta acumulació, doncs, d'experiències, de coneixements, no? I això bo d'aquesta tradició que representa l'EMT i Poble Lliure és haver, doncs, reunit diverses generacions militants que han participat, doncs, d'aquestes darreres dècades que us plantejava que serien, doncs, el marc de fons de la meva intervenció. Des de, diguem-ne, que en aquesta organització s'hi reuneix gent que ha viscut diferents d'aquests episodis, doncs, des de la fundació de l'independentisme modern, que és a l'any 69, quan es funda el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, fins al moment de la transició, amb el qual ens hi podríem sentir identificats en certa manera en el moment que s'està vivint ara, per, diguem-ne, que encara que vulguem, desitgem un final diferent i que per tant es pugui realitzar una ruptura democràtica, la que no es va poder realitzar en aquell moment, però sí que té unes característiques similars pel que fa d'acceleració dels esdeveniments, naixement de nous actors, intensificació de les mobilitzacions, desbordament de les estructures dels partits, creació d'actors socials nous, com va ser en el seu moment, doncs, els sindicats, en aquell cas Comissions Obreres, que es va crear a finals dels 60, a mitjans dels 60, o l'Assemblea de Catalunya, que es va crear a principis dels 70, no? Doncs això, nous actors. És un fenomen similar al que estem vivint, i si tot s'accelera com s'ha d'accelerar durant el 2017, viurem, no? Doncs és un moment molt ric en experiències polítiques, el de la transició, molt ric en aprenentatges, en lliçons, i de fet l'independentisme en gran manera neix dels desenganys d'aquella transició, eh? Hi havia hagut, doncs, el naixement d'una força independentista prèviament, a l'any 69, com us explicava, neix el Partit Socialista de l'Alliberament Nacional, però diguem-ne que el bateig de foc d'aquest independentisme és travessar aquesta transició i adonar-se, doncs, de l'autèntica rostre autoritari de l'Estat, de totes les continuïtats que es donen en aquesta transició i de com l'oposició antifranquista, que s'hi havia deixat la pell, s'hi havia deixat la vida, doncs acaba havent de cedir davant de totes aquestes continuïtats, no? I davant d'aquests poders fàctics que superen la transició a l'Estat espanyol sense que ningú els hi qüestioni, doncs, la seva posició privilegiada en la societat, eh? Aquestes oligarquies econòmiques connectades directament amb el poder polític
que, a les quals, efectivament, aquesta impugnació que en fa avui dia l'independentisme sí que els molesta, no? Perquè realment el que s'està qüestionant amb el desafiament independentista actual no és només, doncs, que vulguem dibuixar un nou país al mapa, sinó una forma d'organitzar el poder, una forma d'organitzar l'economia, i el cap de l'Alfi és una impugnació del que representa l'Estat espanyol en els seus últims 300 anys i en particular en els seus últims 40 anys, no? I amb aquestes continuïtats que han donat lloc al que tots coneixem, no? Continuïtats en els cossos repressius, continuïtats en l'estructura judicial, que hi té molt a veure en el moment polític actual, la casta judicial espanyola, continuïtats en les cultures polítiques que s'han donat al conjunt de l'Estat, que fan que un partit hereu directe del franquisme continuï guanyant eleccions al conjunt de l'Estat, i fins fa no gaire també les guanyaven en territoris dels països catalans. I per tant, si dèiem que el naixement de l'independentisme al 69 és una d'aquestes experiències acumulades que es retén en la nostra tradició política, també ho és aquest bateig de foc, diríem, que és el trànsit de la transició, la manera com aquest independentisme afronta la transició i el final de la transició, arribant a una conclusió, diguem-ne, molt crua, però alhora molt compromesa, i decidint emprendre, doncs, la fundació d'una organització armada com és Terra Lliure, que neix a l'any 79, davant, diguem-ne, els referents que fins aquell moment l'esquerra havia tingut al conjunt d'Europa, pel qual, doncs, hi havia hagut lluites armades en tots els moviments d'alliberament nacional. Això és així, doncs, fins ben bé als 90. Avui dia estem assistint, diguem-ne, al tancament d'aquella fase històrica, no? Però el País Basc, doncs, és una fase històrica que dura ben bé 50 anys, no? Fins ara que ETA ha decidit, doncs, el cessament de la lluita armada, no? I en el cas d'Irlanda, doncs, una mica abans, però com tantes altres nacions i com tants altres moviments que no eren de nacions sense estat, però sí que utilitzaven aquesta agitació armada o aquesta lluita armada, no? I l'independentisme no en va ser una excepció, i va fer aquesta aposta que va ser, diguem, dura i que va portar les seves conseqüències en forma d'una repressió, diguem-ne, que no va deixar gairebé ningú sense que en rebés les conseqüències. Ser independentista als anys 80 era tenir molts números per ser víctima amb més o menys intensitat de la repressió de l'Estat espanyol. Afortunadament, avui és tan massiu el moviment que l'Estat no pot fer servir les mateixes armes. Veurem quines farà servir, però en tot cas, la fundació, la transició, aquests anys 80 i després aquests anys 90, on afortunadament s'incorpora noves generacions de militància, i ara ja, amb els últims 10 anys, podem parlar ja d'un independentisme que comença a ser, doncs, això, realment una alternativa de masses, amb la qual aquella gent, doncs, que, doncs, fa dècades havia posat la llavor, havia treballat perquè això passés, i diguem-ne que se'ls ha de reconèixer també, doncs, aquesta persistència i aquesta travessa del desert, en certa manera, perquè els seus fruits són per tots palpables. Aquests moments històrics, doncs, els he esbossat, doncs, molt ràpidament, però està bé que hi aprofundim una mica més. Doncs és l'any 69 quan es funda el Partit Socialista de l'Alliberament Nacional, i algú té la idea, diguem-ne, un grup de joves, perquè en aquell cas eren joves, avui ja no ho serien, però en aquell moment eren un grup de joves, alguns tots d'extracció popular, alguns, diguem, universitaris, d'altres no, però que, doncs, tenen una idea de fusionar dues tradicions polítiques que fins al moment, i fruit dels traumes de la guerra, havien viscut, doncs, relativament separades i fins a cert punt enfrontades, no? És que és la tradició marxista amb la tradició del nacionalisme radical, que en algun moment havia sigut separatisme, però, bueno, en tot cas, doncs, que s'havia mantingut una
diguem-ne, a grans trets al voltant del PSUC i totes les organitzacions marxistes que d'allà se'n van derivar, l'altra a partir del Front Nacional, que era l'organització de resistència que aquest nacionalisme radical, que aquest separatisme a partir de l'any després de la guerra s'havia agrupat i en el qual havien començat a militar aquells joves, però que veien que, diguem, els plantejaments a grans trets del Front Nacional havien quedat una mica desfasats, no? en el temps, i que necessitaven que aquestes idees que semblaven explicar el món d'una manera bastant més satisfactòria i explicar la política d'una manera bastant més dinàmica i bastant més pràctica per realitzar, doncs, moviments polítics que eren el marxisme, que en aquells anys 60 són la gran eclosió del marxisme en la nostra societat, es podien fusionar amb la idea, doncs, això, de que Catalunya o de que els països catalans eren una nació amb el dret i de poder-se governar totalment separat d'aquesta entitat politico-econòmica que era l'Estat espanyol, no? I que era això que representava aquest separatisme, que tenia, doncs, aquesta idea clara de que Catalunya tenia el dret d'autodeterminar-se. I això és una idea, doncs, que avui ens sembla molt més assumida, i avui hi ha una part de l'independentisme que es reclama marxista, però en aquell moment era trencador, no? Perquè qui era separatista o independentista rarament es considerava o li interessava aquest punt de vista marxista de les idees i de la lluita política, mentre que el marxisme vivia totalment al marge, diguem-ne, de qualsevol idea separatista, que no idea nacional, no? I això és el següent moment històric que dèiem, és aquest any 79, on el podem agafar com a símbol de que neix aquest independentisme explícit, no? Que es diu com a tal independentista, perquè ni tan sols hi havia gaire gent que es digués o s'autodefinís com a independentista en aquell any, no? I en aquell any neix un partit que és el primer partit que porta aquest nom en la sigla, no? Fem-ho com a símbol, que és independentistes dels Països Catalans, un partit que es deia IPC, que venia, doncs, d'una escissió del PSAT, no? Però és bo recordar, ara que es commemoren els 40 anys de la Diada de Sant Boi, no? I que es fan en múltiples actes, que en aquell moment, sí, diguem-ne, la cultura política de l'oposició antifranquista, per tant de l'esquerra, i diguem-ne, les idees que en certa manera havien perviscut dintre dels moviments polítics antifranquistes, antifeixistes, era que Catalunya tenia el dret a autogovernar-se, però en cap cas aquestes idees majoritàriament es plantejaven el dret a portar això a l'última estació, a l'últim extrem, no? Que és a constituir-se en un estat independent, en una república independent, no? I per tant, aquell catalanisme o aquell moviment d'alliberament col·lectiu hi era massiu, però no era fins a arribar a l'independentisme, no? I van ser aquests petits nuclis que van tenir clar que calia una expressió també catalana dels moviments independentistes que hi havia arreu de l'Estat i arreu de les nacions europees, que també havien de tenir, doncs, aquesta expressió als Països Catalans, no? I diguem-ne, defensar que aquesta era una nació amb el dret a governar-se, amb el dret de, que era l'eslògan de la CUP a les últimes eleccions, el governem-nos, el dret a governar-se en la seva interpretació integral, en el seu sentit, doncs, més elevat, no? Diguem-ne, a constituir-se en una república, res més ni res menys que la resta de nacions del món. I era una idea certament, doncs, avantguardista o, diguem-ne, molt perifèrica en el que era el pensament central en aquell moment, no? Però que van tenir l'encert i el valor de mantenir-la en el llarg del temps, no? Però per posar-vos un exemple contrari, jo crec que avui dia encara l'independentisme gallec està dividit sobre la millor estratègia a seguir, si és en aliança amb el federalisme espanyol o és amb un camí propi, no? I avui tenim els independentistes gallecs repartits en dues
en dues opcions, no? Cosa que no és una bona notícia per l'independentisme, perquè li resta força, no? Però hi ha gent que ha optat per una aliança amb les esquerres de Projecte Espanyol i que doncs, constitueixen això que es diu en marea i tenen la idea de que l'independentisme mai serà prou fort a Galícia com per poder provocar canvis polítics i sempre cal anar d'aliats amb l'esquerra, mentre que hi ha una altra idea doncs, de que la que es concentra principalment al voltant del bloque, que defensa que els han de ser partits únicament gallecs i una estratègia únicament gallega. Afortunadament, diguem-ne, a Catalunya amb el temps, i als països catalans en menor mesura, no? Però amb el temps s'ha anat resolent aquest debat a favor de la idea de que tenim prou força i com per engegar una via unilateral d'alliberament, no? Una via unilateral cap a la República Catalana, que no vol dir que no tingui, que no emplaci a aliances a altres pobles de l'Estat, però en qualsevol cas que els ritmes es marquen des del propi moviment i l'estructuració d'aquest moviment és exclusivament de centrada en el territori propi. Per tant, aquesta idea que a l'any 79 era, diguem-ne, marginal, ha sigut a còpia d'una perseverança, a còpia doncs, d'una transmissió d'aquestes experiències, no sense trencaments, no sense alts i baixos, això també hi entraré després, però que s'ha pogut mantenir fins al punt d'avui ser una idea massiva. L'altra idea que recull la nostra tradició política i que, diguem-ne, de la qual n'hem d'estar orgullosos i orgullosos és aquesta idea de la unitat popular, que avui és molt coneguda perquè dona nom a una organització política amb presència al Parlament, amb presència als mitjans, però que en el fons el que reflecteix és una idea de moviment polític també que volia anar doncs, precisament a donar resposta a aquesta idea de que l'independentisme o aquesta ruptura amb l'Estat fonamentalment a qui beneficiava o havia de beneficiar és a unes classes populars, no? Que veurien doncs, amb el trencament d'aquest Estat que analitzat políticament, analitzat econòmicament, analitzat històricament, era un Estat al servei d'unes oligarquies i que per tant un trencament amb aquest Estat només podia ser que una porta oberta a que les classes populars guanyessin terreny en detriment d'aquestes oligarquies. No? I la forma d'articular aquestes classes populars doncs, es planteja amb aquesta idea d'unitat popular, no? Que bàsicament això doncs, comença a sonar l'any 87, al voltant del que en aquell moment era el moviment de defensa de la terra, i també tindrà una plasmació molt, molt concreta quan es comencin a coordinar candidatures municipals, algunes d'antigues i d'altres que sorgeixen en aquell moment noves, que portaran aquest nom, no?, de candidatura d'unitat popular. La unitat popular el que volia dir en aquell moment era que les classes populars, les classes treballadores, estaven vivint una sèrie de transformacions fruit de que el sistema econòmic també estava vivint aquestes transformacions i calia replantejar la manera d'organitzar-se. No? Doncs, a grans trets, durant el segle XX i bona part del XIX i el XX, almenys doncs, això fins als anys 70, el capitalisme s'havia organitzat de tal manera que doncs, la classe treballadora s'havia anat concentrant en fàbriques, concentrant en grans i també en doncs en concentrant físicament en les ciutats. No? I aquesta concentració va provocar una cosa que va influir en l'esdevenir històric. No? Va provocar que hi hagués un nou actor polític, que era aquesta classe treballadora que treballava en aquestes fàbriques, que va crear unes organitzacions doncs, durant el XIX i el XX fins llavors desconegudes, que eren els partits polítics de masses i els sindicats de masses, i que van ser eines que van permetre doncs, influir i lluitar en les realitats dels seus moments fins a donar la forma
en aquestes societats que en molts casos hem conegut, no? Diguem que els drets socials i les llibertats que s'han conegut en aquest racó del món que és Europa, doncs no s'explicarien sense aquesta lluita d'aquestes classes treballadores que es concentraven i que la seva força era la seva concentració, no? I donant lloc, doncs, als grans sindicats, que la majoria d'Europa van ser d'orientació socialista i després comunista, menys als Països Catalans, que és una d'aquestes excepcions, diguem-ne, molt curioses de tenir en compte, on la central sindical de masses durant molt temps va ser anarcosindicalista, després és un dels trencaments també del 39, del franquisme, no? Però fins a aquell moment aquesta expressió de masses havia sigut anarcosindicalista, doncs dèiem que és el que havia donat forma a la política popular, a la política de classe, d'aquestes classes populars. Això, evidentment, en el moment en què, jo crec que, diguem-ne, per l'edat de la gent present a la sala, gairebé tothom reconeixerà els canvis que es produeixen en la classe treballadora per la seva pròpia experiència o la dels seus immediats antecedents familiars, no? En el moment en què això, cap al voltant dels 70-80, comença a disgregar-se això que fins al moment havia existit, que era aquesta concentració de la classe treballadora en fàbriques, no? Comencen a tancar a poc a poc fàbriques. Avui ja no és tan a poc, avui és molt ràpid el ritme de destrucció d'aquestes fàbriques, comencen les deslocalitzacions, comencen les subcontractacions, tu ja no treballes per aquesta empresa com aquestes 3.000 persones, sinó que tu treballes per aquesta empresa de 30, que viu al marge d'aquesta empresa de 15, que els hi fa la neteja, tu els hi fas el no sé què, i bueno, aquest és un procés que no es viu només als Països Catalans, es viu arreu del món, però que és aquesta fragmentació d'aquestes classes treballadores i, per tant, aquesta crisi de la manera com havia lluitat històricament les classes populars, com havien lluitat històricament la classe treballadora, i que, per tant, obliga a repensar, doncs, com s'organitzen novament aquestes lluites, no? I una de les idees que vol, doncs, això, unir diferents lluites en les quals s'expressa, doncs, la lluita de classes, no? Però no s'expressa pròpiament a través únicament d'un sindicat de classe o d'un partit de classe, sinó que s'expressa a través de, doncs, de plataformes o de moviments veïnals o de reivindicacions sectorials, és donar una unitat a aquests plantejaments i anomenar-ho, doncs, unitat popular. A grans trets, aquesta és la idea que el 87 comença a connectar amb l'independentisme, connectar amb aquest sector de l'independentisme d'esquerres i que al final, avui dia, doncs, dona nom a la CUP i al seu plantejament polític, no? Aquest és el marc de fons i després la qüestió concreta és com es planteja també fer aquest desplegament polític i es planteja també a partir de les candidatures municipals, que algunes, doncs, ja havien tingut diguem-ne, l'encert de guanyar en els seus ajuntaments l'any 79 i ara, doncs, a mitjans dels 87 passen aquest bagatge per tal de, doncs, de transmetre la idea que el municipalisme connectava un moviment que fins a aquell moment, que era aquest independentisme reduït numèricament i potser, doncs, molt juvenil en aquell moment, el connectava amb una sèrie d'altres sectors socials i sectors de les classes populars sense els quals era impossible fer res que fos gaire majoritari, no? Tu pots fer un moviment agitatiu molt ideologitzat com era l'independentisme en un determinat moment, però si això no ho connectaves amb, doncs, reivindicacions ecologistes, reivindicacions veïnals, reivindicacions doncs de laborals, determinats, doncs, sectors, això no podia ser massiu i per tant no podia tenir cap èxit polític, no? I la idea que es fa el 87 és que a través del municipalisme i a través de tenir una organització que està a les institucions, això és molt més fàcil connectar amb aquestes lluites, esdevenir referencial per a aquestes lluites i obrir-se camí en una, doncs, en una societat que, si romans com un moviment agitatiu,
mai podràs connectar suficientment. No? Això és, a grans trets, els plantejaments polítics. El que hi ha de fons és també una trajectòria amb molts alts i baixos, fruit, entre altres coses, a vegades fruit de les mancances pròpies i de les escissions per les quals mai no es podia arribar a síntesis superadores quan hi havia debats que sempre es donen a les organitzacions polítiques, però fruit també, evidentment, d'un context repressiu, com explicava, no? En el qual doncs, la ruptura que no es va donar en els cossos repressius en el moment de la transició també es deixava veure molt clar amb la pràctica repressiva que tindria l'Estat en els anys 80 amb qualsevol expressió doncs, de rebel·lia i en particular qualsevol expressió que volgués tenir l'independentisme. No? I llavors, bueno, jo, aquí a Reus, per exemple, és coneguda una gran batuda que va haver-hi l'any 81 no? En el marc d'una operació contra el que començava a ser Terra Lliure, però que diguem-ne que van agafar, no sé si van agafar, bueno, em sembla que 15 o 20 persones, un número ingent de persones perquè volien agafar els que eren de Terra Lliure, però sobretot tallar qualsevol via de que hagués pogut haver-hi de solidaritat amb aquestes persones, qualsevol entorn polític, no? I em sembla que es van detenir fotimer de gent, i crec que gent del centre de lectura, fins i tot, gent amb alguna vinculació amb el centre, i etcètera. No? I llavors, aquest era el context amb el qual va haver d'obrir-se pas aquest independentisme, i posteriorment, diguem, doncs, un moviment que es va anar fent petit per culpa doncs, de la repressió en gran mesura, al final també va patir doncs, un cert trencament generacional i les generacions que es van incorporar a partir dels anys 90 també van rebutjar en gran mesura l'herència del que s'havia desenvolupat fins llavors, i això també ha sigut doncs, un impediment en la nostra història, però bueno, en qualsevol cas, de tot aquest panorama històric que avui ens porta fins aquí, cal retenir doncs, allò que diguem-ne que ha prevalgut, allò que s'ha consolidat, com és aquesta idea del desplegament de la unitat popular, com és aquesta idea de la independència com a projecte polític sense cap mena diguem-ne d'atenuant, sinó el dret d'arribar fins a les últimes conseqüències en la voluntat de governar-nos com a poble, i això és el que roman, no? fins a aquests anys 90. I també, diguem, per entrar en l'última fase històrica del que representa doncs, un poble lliure i el que representa l'MET i en certa manera el que representa també la CUP, és quan ja entrem en aquesta fase d'independentisme massiu on el repte es troba en combinar aquesta proposta d'unitat popular, que el que vol és agrupar doncs, aquestes lluites populars que tenen una perspectiva de superació del capitalisme i per tant tenen una orientació anticapitalista i tenen una orientació doncs, d'esquerres, amb el fet d'un moviment independentista que en els últims anys incorpora moltes més expressions polítiques perquè també incorpora més expressions de classe, diguem-ne que l'independentisme en un determinat moment només s'expressava des de el que en termes de ciència política es diria l'extrema esquerra pràcticament perquè representava gent molt jove i d'extracció popular i ara doncs, és un independentisme que incorpora moltes més visions perquè també incorpora moltes més classes, no? Des d'aquesta diversificació que hi ha hagut de les classes populars fins a sectors doncs, de la petita burgesia o de la mitjana burgesia, i això explica que un partit que tradicionalment havia apuntalat el règim de l'Estat espanyol com és Convergència, i Convergència i Unió en aquell cas, doncs, hagi fet l'evolució que ha fet, no? Doncs perquè les seves bases sociològiques són les que també han fet aquest canvi de mentalitat. I avui tenim aquest independentisme massiu i, per tant, el deure de la CUP, el deure de l'independentisme d'esquerres, el deure doncs, de Poble Lliure és saber combinar aquestes dues realitats de lluita, no? Aquesta unitat popular amb aquest moviment
més ampli per la independència, aquest moviment per la ruptura democràtica amb l'estat espanyol, que incorpora més expressions polítiques, més expressions de classe. No? Actualment ens trobem amb, aquest, doncs, amb aquesta realitat que és de totes totes apassionant, malgrat doncs, que com a militants que som d'aquest moviment, com a militants en particular de la CUP, doncs no està lliure de situacions difícils de tensió política, però que això és fruit de que estan passant coses, diguem-ne, si estiguéssim vivint una situació més apàtica, doncs més estable, més de restauració, per dir-ho en termes d'anàlisi històric, doncs segurament no hi haurien tants debats ni serien tan intensos, però el que estem vivint és un moment d'acceleració dels esdeveniments. I llavors s'està consolidant la idea, això sí, que el cap al que es va és a un trencament amb l'estat espanyol que doni forma a una república catalana, i això cada cop és més assumit per sectors de la societat doncs, catalana del Principat, combinat, això sí, amb la idea doncs, de que a la resta de territoris dels països catalans el que s'ha de donar és un agrupament de forces al voltant del dret a decidir, no? Al voltant de reivindicar que aquests territoris tenen el dret a decidir com a pobles al marge de les dinàmiques de l'estat espanyol, no? Que és una idea que aquí es va servir per una primera fase d'eixamplament de l'independentisme i que és la que ha de servir al País Valencià i a les Illes. La realitat de la Catalunya Nord encara és més verda, però en el País Valencià i a les Illes ha de servir, diguem-ne, per avançar doncs en fites de lluita, per agrupar gent al voltant d'aquestes idees i que s'avanci en la direcció que ha avançat Catalunya. Jo crec que ho deixaria aquí, a l'espera doncs, que amb el torn de debat doncs, pugueu preguntar o pugueu discutir tot allò que he plantejat amb la idea doncs, de conèixer més coses dels plantejaments polítics de la nostra organització o del nostre espai polític. Gràcies. Sí, si algú té alguna pregunta, que aixequi la mà. Si hi ha alguna pregunta. A veure, sobre la independència, el motor d'aquesta independència sembla que és Convergència i Unió. No havien sigut mai independentistes. I ara, gràcies a l'Alcruz, que esteu punxant, sembla que estic davant. Vosaltres sou optimistes en això? Bueno, jo no crec que el motor sigui Convergència ni molt menys, no? El motor és la gent, això és claríssim, perquè al moment d'ara només s'explica, no per canvis en la direcció dels partits o moviments electorals, que això ve després, evidentment és importantíssim, no? Però això ve després, sinó sobretot una cosa que es comença a coure des de baix, no? I el motor és la gent, no? Que aquesta gent, diguem-ne, aquests sectors populars, així comencen a incidir també en les bases de Convergència, que també perceben com el model històric pel qual l'havien apostat doncs, va perdent qualsevol esperança de tenir futur. No? Aquest pacte amb l'estat espanyol per tal de repartir-se les competències i repartir-se el poder, arriba un moment en què l'estat espanyol es veu amb prou força com per ja no, diguem-ne, no haver de pactar res. No? I això es comença a veure evident a principis dels 2000 i amb les crisis de les infraestructures i amb els cops de porta
amb l'Estatut, etc. I sobretot es veu amb el 2010 amb la sentència del Constitucional, quan realment rebutja el que havia sigut l'última proposta de l'autonomisme per seguir mantenint aquest sistema de gestió del poder, que era l'Estatut. No? Per tant, el motor és la gent, i des d'aquest punt de vista sí que som optimistes, perquè diguem-ne que tots els processos històrics de transformació tenen diferents ingredients. Un d'ells és que hi hagi una crisi estructural, totes les revolucions es donen perquè hi ha una crisi del que fins llavors funcionava, i estem en això, estem en una crisi del sistema polític, però també una crisi econòmica que ha tingut molta influència. Però alhora, un altre element, diguem-ne, indispensable de qualsevol procés de transformació és l'activació popular, no? El protagonisme de la gent. I això continua mantenint-se. En la mesura que no ens desviem d'això, vol dir que això acabarà amb un procés de ruptura, de protagonisme d'aquestes masses, de protagonisme d'aquesta gent, per dir-ho amb aquests termes una mica postmoderns, però en els quals s'expressa moltes vegades el moviment, no? Però protagonisme d'aquesta gent en agafar les regnes de la societat pròpiament, no? Agafar el protagonisme del país, i és això, doncs, que anomenem el procés constituent, no? Elaborar una nova manera d'articular aquesta societat i d'articular la política i d'articular l'economia a partir de la participació popular en un procés constituent. Nosaltres, doncs sí, evidentment que sí que som optimistes per aquest component popular que té el procés. Sí, evidentment no, diguem-ne que estan dient que sobrefensen amb el procés, però el procés no diuen res de les retallades, s'ha fet moltes retallades i bueno, no, si pactareu retallades no, no les pactarem, i a més ens hem estat a primera línia de tots els moviments que s'hi han oposat, especialment en el camp de... Sí. Sí. Vale. Dins d'aquest independentisme massiu, oi, que sorgeix una mica al punt de partida de l'any 2010, amb allò de l'Estatut i tal, l'Assemblea Nacional Catalana, per exemple, que jo trobo que és una peça clau per empènyer aquest procés, i que fins i tot en molts pobles on fins fa anys era impensable que hi hagués qualsevol mena d'organització popular que fos capaç d'organitzar alguna cosa política dins un poble, no? Avui, per exemple, passant per Almenar, Alfarràs, tots aquests pobles que ara veus plens d'estelades, coses que quan un és independentista, doncs, li alegren moltíssim. En aquest sentit, no, l'ANC jo trobo que ara, per exemple, està una mica... o si més no, és el punt de vista que tinc jo, la veig una mica desorientada ara mateix. És a dir, aquella empenta que tenia, no, aquella força que tenia per mobilitzar la gent, no? És un eixer mobilitzador com molts altres, com l'independentisme esquerres o els partits polítics esquerres que sigui. Trobo que ara mateix l'ANC està en un moment que jo trobo que és imprescindible, però que no acaba de tenir una orientació, o no sap ben bé quina estratègia fer per arribar a mobilitzar allò que hi havia abans, no? En aquest sentit, la CUP o l'independentisme d'esquerres dipositarà confiança o té alguna mena d'intenció de fer que una cosa com l'ANC, que jo crec que ha funcionat, torni a tirar endavant, a mobilitzar, a tenir aquesta capacitat de mobilització que tenia abans? És a dir, hi ha una intenció de l'independentisme d'esquerres per tal que l'ANC torni a... Bé, bueno, jo crec que has donat una mica en un tema precisament dels que, ja que estem a la presentació de Poble Lliure, i Poble Lliure, doncs, dintre de la CUP ha jugat un paper, en els últims anys, doncs, aquest ha sigut un debat molt intens, no?
i aquí el Xavi Angelés, amb el qual coincidíem en el secretariat nacional, i vam viure aquest moment de transformacions que era el sorgiment d'aquest nou independentisme massiu, que en concret pren la forma d'Assemblea Nacional Catalana, però té altres expressions, no? Però, i recordo que és l'assemblea que es fa a Reus on això es comença a debatre, no? amb un resultat que en aquell moment és mirar-s'ho una mica més des de fora, no? Però que amb el temps s'ha anat rectificant, no? Però és, recordo que és a Reus, no sé si el Teatre Bertrina o el Teatre Fortuny, on es posa sobre la taula de dir, bueno, ara ja és evident que no som els únics independentistes, com ho hem estat durant molts anys, ara és evident que hi ha aquesta realitat de masses i que, com hi hem d'interactuar. No? I el debat se situava entre una postura que creia que era una obligació incidir-hi políticament i que teníem la força per fer-ho, que per tant treballar-hi dins no volia dir dissoldre's com a alternativa política, no volia dir dissoldre aquest projecte de la Unitat Popular que dèiem abans, sinó que tu tenies prou força per incidir-hi alhora que mantenies el teu espai polític també, amb la posició doncs, que rebutjava la participació en aquestes estructures, la participació en aquest moviment, doncs, en part perquè vaticinava el seu fracàs, doncs, molta gent interpretava aquests canvis com uns canvis que serien fàcilment aturables diguem-ne, pel poder autonomista en el moment en què desitgessin. No? Llavors, hi havia aquest error de percepció de que quan el motor és popular, això no és tan fàcil d'aturar. No? Llavors, anant a la teva pregunta, si en el moment actual, clar, jo crec que sí que la CUP doncs, ha d'entendre que moviments d'aquestes característiques són indispensables i són el seu aliat en un moviment de ruptura. No es pot fer una ruptura amb l'estat espanyol sense una gran mobilització de masses, no? I això és així. I les masses, doncs, algunes estan a la CUP, però altres no estan a la CUP i has de saber mobilitzar-les, perquè ara que es parla del referèndum, per exemple, doncs el referèndum necessita una projecció de masses en tots els seus aspectes, no només en què t'hi vagin a votar, sinó en la pròpia organització i també en què aquest resultat del referèndum l'endemà tingui una vinculació social i política. Si aquest referèndum es fa, que ja fer-se ja serà un acte de, diguem-ne, de desafiament a l'Estat i pràcticament un acte d'independència, no? Però si s'arriba a fer, també s'ha de defensar el seu resultat l'endemà i això només ho fas si tens prou gent per fer-ho, no? I si la gent doncs, decideix obeir una nova legalitat o, diguem-ne, fer com si res hagués passat, no? Evidentment, el moment en què està l'ANC doncs és una mica de reflux. Jo crec que en la història de tots els moviments socials i populars hi ha aquestes fases. També els canvis de lideratges influeixen. La relació que ha tingut a vegades amb els partits polítics no l'ha beneficiat, no? Doncs en alguns moments ha estat una organització molt conscient de la seva autonomia dels partits i l'ha fet valdre. I li ha funcionat, perquè recordeu que a la seva primera manifestació es va intentar incidir en aquell cas per part de Convergència, no? En què es diluís l'objectiu d'aquella manifestació l'any 12, no? Es va dir, bueno, pot ser una manifestació per la independència, però hauria de dir també pel pacte fiscal, no? I allà va fer bé l'organització de dir, no, el moment històric és aquest, la nostra fundació va cap aquí i això és una manifestació per la independència i ha d'inaugurar un nou cicle en el qual no hi hagin doncs, plans B o no hi hagin plantejaments gradualistes, sinó que això és un moviment que aglutina forces per una ruptura independentista. No? I en aquell cas va fer bé. En altres moments ha sigut més complicada aquesta relació amb els partits polítics. S'hi ha subordinat en alguns casos, això doncs, probablement també ha tingut doncs, un efecte, però vaja, al final l'element bàsic que és aquest arrelament en les classes populars, en el nostre poble, continua sent-hi, no? I és ben bé d'on treu la força, no? I d'aquesta capacitat d'arrelar en realitats molt diferents i en realitats on és veritat, on altres lluites o altres projectes costava que edifiquessin res en determinades comarques, determinats municipis petits o que ha aconseguit treure gent que no s'havia mobilitzat, no? I això ja va començar amb les consultes, jo ho vaig viure com el meu poble, Molins de Rei, era una cosa bastant curiosa, no? Però realment és la força que té aquest procés, que arriba un moment en què trenca les avantguardes militants, per dir-ho d'alguna manera,
i agafa aquesta proporció massiva, no? Les consultes, doncs jo crec que tots els que hi veu participar ho veu veure, no? De cop hi havia els quatre que havien sigut de la CUP, els quatre que havien sigut d'Esquerra i els quatre de Convergència en alguns municipis, altres encara s'ho miraven en Marçal, però sobretot d'aquests quatre n'hi havia 25 que no eren ni d'un ni de l'altre, ni del tercer, no? I que de cop apareixien allà perquè allò era un moviment popular. Jo crec que és on treu la força i on no l'ha de perdre mai. No sé, no ho he pensat mai en aquests termes, no? Això, per exemple, hi ha algú que ho defensa molt, que és en Vicent Partal, diu, jo tots els casos d'independència que conec transformen el mapa polític de tal manera que ningú dels que hi era i continua sent en la mateixa forma, no? Jo crec que és la capacitat, depèn de la capacitat que tenen aquests partits de llegir els canvis en la realitat i, per tant, de continuar reflectint el que pensa un sector de la societat, és a dir, i aquest canvi de mapa polític ja no és tant en el moment de la República de la ruptura com el que s'està donant ja ara, és a dir, el mapa polític català d'ara, aquest independentisme ja l'ha sacsejat de tal forma. Sí. Què es preferiria des de l'esquerra? Partits d'esquerra petits però curts o partits d'esquerra transversals a través dels quals puguin haver des d'anticapitalistes fins a socialliberals, si em permets dir. Què s'escolliria per aquesta esquerra del futur estat català? Poble lliure on estaria? A poquets i purs o polítiques tipus Manuel Valls, que sigui capaç de fer polítiques neoliberals i que 41 diputats socialdemòcrates, socialistes francesos, li votin en contra d'aquestes polítiques. Gràcies. Bueno, és una pregunta molt interessant, la veritat, i reconec que no tinc una resposta gaire elaborada. També és veritat que has dibuixat dos extrems molt, molt amplis. Jo no consideraria ni tan sols que la proposta de Manuel Valls sigui una manera d'agrupar l'esquerra, o no, és diguem-ne, amb una disfressa d'esquerres fer les polítiques de dretes, no? Jo, entre els dos extrems que plantejaves, crec que hi ha tot un camp per recórrer, i és veritat que les idees de front ampli o les idees d'aquesta agrupació, d'aquestes confluències, es van imposant a l'esquerra per la necessitat de fer faent, doncs, que des de la pluralitat d'enfocaments que ha tingut l'esquerra històricament, sumar prou forces per ser una alternativa a l'hegemonia que és la dreta, no? I sembla que en aquest país seria possible, tal com està el mapa social i polític avui dia, seria possible que una formació d'esquerres que sapigués aglutinar diferents sensibilitats pogués ser majoritària. Per tant, és interessant de plantejar-lo. Si arribem a un escenari de ruptura, és probable que les forces més conservadores es reconfigurin de tal manera que, acceptant ja la ruptura, el que vulguin és un model social al màxim de continuista possible. Llavors, el deure de qui vulgui portar les transformacions tant endavant com es puguin en el marc d'aquest procés constituent és buscar la força necessària perquè això sigui així, no? I llavors, les fórmules unitàries evidentment s'han de tenir en compte, no? Si no, doncs,
haurem lluitat molt per la república, però després els primers 15 anys d'aquesta república la governarà una força conservadora que li donarà una forma doncs, que no serà la que nosaltres hem somiat, no? Que és una república per guanyar en drets socials, per guanyar en democràcia, per guanyar en control d'aquest sistema capitalista que cada dia en resta menys més drets. Bueno, sí que ha de ser aquesta participació més intensa i de fet és, jo crec que està en les arrels d'aquest moviment que estem vivint, no? Abans citava el moviment de les consultes, jo crec que allò representa democràcia participativa de base, democràcia popular en el sentit de que la gent es va autoorganitzar per donar resposta a una qüestió que les institucions no estaven fent, no? I llavors jo crec que aquest independentisme conté aquesta idea d'una democràcia més avançada, també que pugui tenir el procés. Sí, sí. Sí, perquè sempre estigui tot fent, no? Dius, vale, ens hem deixat participar. Ara, per ara una república feta a mida de la classe política i els ciutadans, o sigui, aquests moviments que han lluitat per arribar, potser ens acomodem. Ha d'arribar un moment, i jo no sé, que la gent s'acaba acomodant. Sí. I aquestes dretes que tu has dit, poden ser un perill. Sí, sí, no? Està clar, no? Però si el punt de partida és el que és, serà més fàcil. Jo dic, si la gent s'ha apoderat de la seva participació de tal manera que doncs, ha arribat a constituir-se una república per aquesta força de la gent mobilitzant-se, de la gent organitzant-se, la societat que en resulti serà més difícil que sigui una societat doncs, desmobilitzada, apàtica i amb altres coses. Jo crec que, diguem-ne, sense idealitzar el resultat que pugui sortir, però sí tenint en compte que haurà sigut fruit d'un procés d'això, de la gent prenent consciència de la seva força com a actors, com a subjecte polític. No? I això alguna herència deixarà en la societat doncs, republicana que després, no? I serà una herència que es pot manifestar això de moltes maneres, amb una idea de democràcia més avançada, amb una consciència més elevada dels drets com a classes populars, dels drets com a ciutadania, com a societat, en diferents aspectes. Una constitució que permeti també. Clar, exacte, sí, sí, sí. Però sí, sí, és necessari no afluixar i no pensar que el procés és una cosa que funciona primer amb un impuls popular i després amb una gestió dels partits polítics. No, no, l'empenta popular ha de ser en el conjunt, no? Perquè en el moment en què caigui només en mans de la gestió dels partits polítics, serà molt més fàcil de desmuntar, molt més fàcil d'aturar, no? Que és, diguem-ne, doncs, frenant aquests partits, diguem-ne, coaccionant les seves direccions de la manera que sigui, es podrà aturar, no? Per tant, al final, la força real és la que hi ha per sota. Jo crec que
la direcció política d'aquest independentisme, primera, que no és una, sinó que és diversificar, i no tenia la mateixa lectura de com s'enfocaven les eleccions del 27S, i per això en el primer moment, després dels resultats, tampoc es va sortir a donar una única resposta, una única interpretació que passés, per exemple, pel que tu dius, no? Doncs no ens proclamem la independència, perquè la victòria en diputats vol dir la victòria que esperàvem, i fem-ho, no? Llavors, no hi havia hagut una lectura prèvia del que havia de passar en aquell moment, i això impedia que passés res que tingués prou força per dur-se a terme, no? Hi havia una formació que era la nostra, en aquest cas la CUP, que s'havia estat debatent pràcticament fins l'últim dia, i aquesta és la realitat, no? De com s'havien d'interpretar els resultats en el cas que hi hagués una victòria en escons però no en vots. I al final es va arribar a la conclusió que va expressar l'Antonio Baños i que tothom li recorda, que va dir: no hem guanyat. Però per l'altra banda també era una incògnita, per la part de Junts per si era una incògnita com llegirien ells els resultats i què esperaven d'aquells resultats. Si només esperaven la formació d'un govern i per tant doncs, amb una majoria d'escons, doncs els era suficient, o si esperaven realment que amb una victòria no s'anava a formar un govern simplement, sinó que s'anava a fer una ruptura ja en aquell cas. Llavors, la part de Junts per Sí tampoc pensava en una ruptura immediata, pensava en aquest full de ruta que des del nostre punt de vista tenia un final massa nebulós com per tenir clar que era la legislatura que s'acabava resolent, i que a poc està agafant forma, i que ara sí que és el moment de plantejar-nos com tornem a passar per les urnes i com fem valdre el resultat d'aquestes urnes. I això implica que els diferents actors del Parlament, però també de la societat, han d'entendre una única lectura, han de fer una única lectura dels resultats, no? Doncs en el cas que fem un referèndum, hem d'estar d'acord què passa si guanya el sí. I què passa si guanya el sí encara que la participació sigui més baixa que X, no? I llavors sortir a explicar els resultats del referèndum i saber ben bé què farem, no? Les eleccions del 27S no tenien una única lectura i per tant no mobilitzaven igual a uns que a altres. Llavors era impossible. Sí, però és corresponsabilitat de tots no haver previst aquell escenari, no? De dir, anem tant amb empenta que tot fa baixada. No, bueno, podia passar el que va passar, que són uns resultats extraordinàriament bons perquè són gairebé 2 milions de vots independentistes, i això vol dir un projecte polític amb un recolzament bestial, perquè cap projecte polític té un recolzament de 2 milions en els últims 30 anys d'història a Catalunya. És a dir, ni l'Estatut va treure 2 milions de vots, ni la Constitució Europea va treure 2 milions de vots, ni els va treure el PSC en el moment en què va treure els resultats més bons, que va ser el 2008. Cap d'aquests projectes, no? Tenim el gruix de població més ample que podíem tenir. Eren uns bons resultats, però si volíem que fossin els resultats per proclamar la independència, ens hauríem d'haver posat d'acord amb com i quan es feia aquesta proclamació, no? Llavors, jo crec que el bo del moment actual és que s'està començant a afinar en un full de ruta que des del nostre punt de vista tenia un final bastant nebulós, però que fent autocrítica nosaltres tampoc teníem un full de ruta gaire millor. Diguem-ne, nosaltres... Una qüestió, des de la CUP, doncs, el procés també és molt ampli, la seva configuració, però hi ha dos pols ideològics, ara més definits, que es pot lliure per una banda i endavant per l'altra. L'element aquest que s'ha introduït ara en els darrers mesos, que està agafant força, jo crec que ve distorsionant una miqueta la línia que es portava, la defensa del referèndum per la independència abans de proclamar-la, per què està defensat aquests dos pols ideològics amb més vehemència? Per Poble Lliure, per endavant, o la CUP és assembleària i tots decidim? No, això seria una resposta, diguem-ne, de fugir d'estudi, però si realment, jo per la meva percepció, ha sigut una idea que ha arrelat, diguem-ne, igual de bé
en les diferents tendències que pugui haver-hi a la CUP, no? I això doncs s'ha vist. Crec que és el principal virtut d'aquesta idea, no? Que l'ha començat a defensar gent bastant diferent, no a la CUP, no, a tot arreu, i impedint que ningú la patrimonialitzés massa, doncs ha anat guanyant adeptes sense la sensació que li estaves comprant la idea en aquest, que doncs ara ve a vendre'm aquesta moto, quan aquest ja el conec, no sé què, no? Llavors, jo crec que ho han fet bé els que han anat situant el tema en l'agenda per tal de no patrimonialitzar-lo i que ningú se senti doncs que li estan imposant un full de ruta que no és el seu, sinó que ha anat agafant forma perquè realment expressa una necessitat que hi ha en l'actual fase del full de ruta, que és una necessitat de tornar a fer una mobilització que posi molt clar doncs, la voluntat de ruptura i que això es tradueixi en uns efectes pràctics concrets, que és el que no va tenir el 9 de novembre, no? Sí, és veritat, el 9 de novembre ja va ser una manifestació massiva i uns 1.800 vots a favor del sí, etcètera, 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 però què va passar l'endemà? Res. I què va passar al cap d'un mes? Res. Unes eleccions que no es convocaven, no? Doncs jo crec que és el que el farà diferent en el cas que acabi celebrant-se en el 17, no? Ha de ser un referèndum amb el compromís de totes les persones que impulsen aquest referèndum, que si guanya el sí, l'endemà passen coses, i això vol dir activar també les bases organitzades. Jo entenc que és per traslladar una altra vegada la pivot de la ciutadania, que no està malament, que la ciutadania tingui el protagonisme, però repeteixo, en el Parlament hi sou 72 diputats independentistes. Bueno, ja... Ja es notarà també, sí, sí. Sí, jo li volia fer una pregunta que potser és una mica personal, no va ni com a representant de la CUP ni com a Poble Lliure, que és sobre la desobediència. No? Fins on vostè com a diputat està disposat a desobeir com a independència? Estaria, per exemple, disposat a aprovar una llei injusta si això va per la independència? Estaria vostè disposat a desobeir la pròpia CUP si arriba en el pensament que les accions de la CUP van en contra de la independència? Bueno, no, sí, jo crec que sí, no, el meu compromís amb la independència és molt fort, no? Diguem-ne que sí, estaria disposat a assumir fins a les últimes conseqüències per una causa que considero justa, però cap dels dos escenaris que em planteges em semblen gaire plausibles. Diguem-ne, aprovar una llei injusta per un projecte que és la independència, que ha de ser un projecte de més justícia, doncs em sembla una contradicció que no crec que m'hi acabi trobant mai, no? De la mateixa manera que veure que la CUP doncs pugui ser un impediment per la independència, des del meu punt de vista no ho entenc, no ho puc concebre. No? Una altra cosa és que hi ha hagut diferències amb les diferents expressions de l'independentisme que han alentit el procés, que hi ha hagut picabaralles internes, etc etc. Però igual que sense Convergència no hi pot haver independència, sense la CUP tampoc hi pot haver independència. Això es diu poc, però s'ha de dir també. Eh? És un actor fonamental i per tant jo no entenc que haguem d'aparcar-lo com per guanyar la independència, sinó que és un actor fonamental. Posaré una mica més fàcil l'escenari, com comentava el company, dels pressupostos, que poden ser una llei injusta si no recullen totes les pretensions que vol també la CUP incorporar en aquests pressupostos, però que si no s'aproven doncs ens conduirien a eleccions, no? Uh-huh. Llavors, donat el moment que vostè hagi de triar entre avançar cap a la independència o aprovar una cosa que no hi està del tot d'acord, on es ficaria vostè? Sempre s'ha de triar allò que fa avançar més la lluita en funció de l'estat de consciència. Això sempre s'ha de triar, està clar. Ara, això no vol dir donar xecs en blanc a res. És a dir, també seria una contradicció que tu diguis que estàs avançant cap a una república que ha de donar més drets a la gent, que ha de ser un país més lliure, més just, millor, i alhora fots uns pressupostos que castiguen a la gent
de baix, no? Això ja no és que sigui injust, és que és un tret al peu. Llavors, fins i tot des de la perspectiva independentista, fer uns pressupostos agressius amb les classes populars és equivocar-se. Llavors, no sé si m'explico, ja no és triar entre el pare o la mare, és que ni tan sols funciona bé triant una cosa. No hi ha cap més pregunta? Que és fer el referèndum. Fer el referèndum, fer el rull i fer-ho coincidir amb unes eleccions sobre el paper constituents, però que no deixen de ser autonòmiques. És a dir, sobre el paper, que diu a l'Ascens, no deixen de ser unes constitucions, no deixen de ser unes eleccions autonòmiques més, però que amb una altra urna, que serà la del referèndum d'independència. Llavors, sobre el paper, diu, si guanyen les forces que siguin rupturistes, amb el legal del O sigui, si hagués de servir perquè aquest espai polític legitimés també el referèndum i per tant es volqués com es volcaria el conjunt de l'independentisme en legitimar aquella segona urna, doncs evidentment és una opció que s'ha de tenir en compte, no? Estem pensant és que uns ho interpretarien com unes eleccions on anar a guanyar com a força principal de l'esquerra i l'altre es tindria una resposta per part dels comuns, diguem-ne, diferent a qui estan jugant amb nosaltres, no? Diguem-ne. Si tots anem a trencar-nos la cara perquè aquella segona urna pugui estar a tots els col·legis, que aquesta serà la dificultat del referèndum, perquè estarem organitzant un referèndum amb l'Estat en compte, no? Si tots ens anem a trencar la cara, a mi no em sembla bé que alhora, i no em sembla malament que alhora es facin unes eleccions per veure qui ha de gestionar aquell resultat. No hi he pensat excessivament, però no em sembla una mala opció. No? Però tenint en compte una cosa, per això, sempre que es barregin opcions ideològiques en el referent, en una convocatòria electoral, els resultats no seran purament els que busquem, que era l'error del 27 de setembre. Per molt que tu diguis que són plebiscitàries, per molt que facis una llista enorme i per molt que no sé què, hi haurà gent que en l'escala, a l'hora d'anar a votar, no sempre tindran el primer nivell l'eix que tu planteges, sinó que hi ha gent que continuarà, 1, votant el que sempre votava, 2, votant el que li cau més bé, 3, votant el que representa els seus interessos, i 4, si està en relació amb la independència o no, ja, doncs, està de més, no? Que és el que va passar amb aquelles eleccions. La gent que votava Catalunya Sí que es Pot és que en el fons no acceptava l'esquema plebiscitari, no? I està en aquell gruix de vots el tombar la balança d'una manera. Per tant, és el risc de fer-ho amb unes eleccions. Ara, si m'estàs dient que tot aquest espai estaria acceptant el caràcter plebiscitari de l'altra urna, bueno, doncs aquí aquest problema ja no hi és i estaríem parlant d'altres complicacions, no? Perquè si guanya el sí, però la força que guanya no és ben bé independentista, suposo que es compromet a executar el resultat del sí, no? Perquè el que podria passar és que hi hagués una victòria d'aquest espai polític precisament, que hauria de pactar amb altres forces que sí que són independentistes, això sí, no? Però que tindria el mandat d'aplicar el que hagués sortit de la primera urna, no? En tot cas, fer-ho amb una urna o fer-ho amb dues és igual de complicat perquè l'Estat voldrà treure la urna aquella del... i hauràs d'enfrontar-t'hi per tenir-la allà. Gràcies. Només era una cosa que molts dels que no militem en cap partit pensem dels 72 diputats que deia allà el company. No? És a dir, hem dipositat la confiança en aquests 72 diputats i la trajectòria doncs, ha sigut complexa per posar d'acord les estratègies, perquè al final és quina estratègia per aconseguir l'objectiu que no hi ha discussió, que és aconseguir l'estat independent, de part d'aquests 72 diputats.
és evident que si això no tinguéssim l'estat espanyol, l'estat i amb tota l'estructura davant, que farà tot el possible, com és normal, li toca a un estat que no se li desmanegui aquest estat i farà tot el possible amb els mitjans poderosos que té, els que veiem i els que no veiem i els que segurament ni ens imaginem, hem pogut arribar fins aquí. Ara estem arribant en el moment, creiem, bastant definitiu. En aquest moment en el que no val l'edat. I aquests 72 diputats s'han de confabular, sigui com sigui, per arribar a aquest objectiu. En tot cas, tu veus que hi ha aquest clima suficient de confabulació o de compromís de tots per arribar a aquest objectiu, i les dificultats que ens expliquen, les diríem, discussions que surten, etcètera, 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 que de totes maneres hi ha qui també les vol ampliar, no cal parlar dels grups mediàtics, etcètera, etcètera, que ja fan el possible, i altres forces perquè això doncs, es vagi desintegrant si és possible. Tu creus que hi ha aquesta capacitat avui d'aquests 72 diputats i de tota la gent que hi ha darrere? Jo crec que sí. I si no, doncs no us ho amagaria, perquè també enganyar la gent és dolent, perquè al final la gent es anirà fent una idea i que no es correspondrà amb el que passa. No? Llavors s'ha de ser sincers amb la gent, i jo crec que estem en condicions de dir que sí, que la sintonia és molt més bona del que ha existit fins ara. No? Que el que hi ha hagut fins ara ha sigut l'expressió de les diferències que podia haver-hi, però que ara hi ha molts ingredients que fan pensar que s'avantposarà l'objectiu de resoldre el procés en l'any 2017 i per tant de fer efectiva aquest desig d'autodeterminació, aquest desig de ruptura amb l'Estat, per damunt de les diferències que hi són i que hi seran. No? I que s'han expressat perquè s'havien d'expressar, perquè al final en aquell Parlament s'està cuinant el que s'està cuinant, però també s'està gestionant la realitat. No? I el dia a dia amb això no és molt difícil que ens posem d'acord. No? Si parlem d'educació és molt difícil que ens posem d'acord, si parlem de sanitat és molt difícil, i això s'ha de parlar perquè això no s'atura. No? Però jo crec que el clima per, diguem-ne, que els fulls de ruta i les intencions i la confiança mútua sigui molt, molt més gran en aquest curs polític, hi és. I també hi fa, és veritat, l'orientació que ha donat el president en el seu desplegament polític. No? Jo crec que Puigdemont és algú que té molt clar quin és el paper que ha vingut a jugar. Que no és algú que ha vingut doncs, ni a consolidar el seu espai polític, ni a consolidar la seva carrera política, sinó que sap que l'han triat per resoldre aquesta legislatura que és excepcional, que el seu principal sentit per estar aquí és resoldre aquest procés i que això li implica entendre's amb un soci molt incòmode que som nosaltres, no? Però si tens clares les prioritats en política t'ajuda molt a actuar de manera clara, i jo crec que estem en aquesta situació. Bé, si no hi ha més preguntes...